moltes situacions, no? Un partit que no t'agrada jugar amb aquestes alçades de temporada i jugant el que juguen, però bueno, és la professió que tenim i això s'ha d'afrontar com és, no? Bueno, tu bé has dit, jo penso que ha entrat molt millor el partit del Castelldefels, ha estat millor, d'acord? Possiblement la primera ocasió més clara del partit l'hem tingut nosaltres amb aquella passada de la mort de Jota, que era una acció clara. Per mi la més clara del partit ha sigut la pilota al pal de la primera part, però jo penso que en general la primera part el Castelldefels ha estat millor, ha estat més intens, ha tingut més criteri amb la pilota i bueno, ens ha generat molt perill, sobretot en les transicions d'atac, on ens feia molt mal amb Cano i en Sergi Moreno. La segona part, doncs, bueno, jo penso que ha canviat una miqueta, els primers 10 minuts no, però bueno, hem intentat amb els canvis arribar més, acompanyar més el Hagi, que estava molt sol a dalt, i jo crec que la sortida d'Aïssuc i Molins ens ha donat una miqueta més d'arribada. Al final era un partit de molta tensió, de molts nervis, i el primer que fes el gol doncs, guanyaria. Bueno, hem tingut la fortuna futbolística de que l'hem fet nosaltres, el gol, i ja està. I hem guanyat un partit doncs, que per nosaltres és clau, que virtualment et dona la salvació, matemàticament no, però gairebé sí. Però bueno, content per això, encara que quan t'enfrentes a un germà doncs la felicitat no és completa, no? Estàvem desitjant que arribés aquest partit per guanyar 3 punts i la tocada de nassos és que el del costat doncs, hem dormit junts 30 anys, no? Per tant, doncs, a veure, molt content perquè l'entitat portarà l'any que ve 5 anys a tercera divisió, perquè això és una bogeria, és una passada, perquè la gent pot pensar que fem compte parlant d'aquesta manera, però sapiguem on estàvem fa molts anys i on estem ara amb l'estructura de club que tenim, i la veritat és que és per estar molt satisfets, però bueno, avui sabíem que el partit seria molt igualat, ha sigut per mi una setmana molt dura, sabia que Castelldefels venia una dinàmica molt bona, sabia que aquest equip competeix molt bé, i ha passat a la primera part tot el que pensava jo que podria passar. Llavors aquest ha sigut una mica el tarannà del partit. Partit doncs, on han hagut facetes pels dos equips, on a la primera part jo crec que ells han tingut mitja hora, 35 minuts molt millor que nosaltres, i a la segona part nosaltres hem tingut 20-25 minuts millor que ells. Hem fet el gol i a partir d'aquí doncs, el partit es trenca. Ells per arribar i nosaltres a la contra per sentenciar. Bueno, coneixent el cos tècnic del Castelldefels no ho veig així, no? Perquè el Chechi és un dios d'esto, no? Però, sincerament, jo crec que més que un estat físic és un estat anímic, que tu potser a la primera part has tingut l'opció de fer el gol, d'adelantar-te, i que després tu a la segona part vegis com el rival fa el que nosaltres acostumem a fer aquí a casa, aquests alreons de 15-20 minuts, més directes, soques de bandes, corners, alguna jugada més, amb la sortida d'Aïssuc, que hem guardat aquesta hora a la segona part per intentar trencar una mica el partit, a vegades surt, a vegades no. Jo penso que més d'un tema físic és un tema mental, un tema de que el Castelldefels ha tingut la seva opció d'avançar-se i que quan nosaltres després ens hem avançat això ha marmat molt el rival, perquè això és un estat d'ànim dels jugadors, vull dir, això funciona així, i jo crec que aquesta és la raó principal de que al final nosaltres hem acabat una miqueta doncs millor. Bueno, teníem dubtes durant la setmana de què fer, no? Perquè pensàvem que el partit duraria 90 minuts, com duren tots, però ja sabeu al que em refereixo, no? Que són partits que són detalls, llavors volíem controlar tots els detalls fins al final, però bueno, això del futbol és com tot, no? Tu comentes això i si la pilota del pan entra, tot el que més no serveix. És que jo sempre dic el mateix, no? El futbol és dels futbolistes, tu prepares un partit, després s'ha de jugar. Jo en general he vist un partit amb dos equips que necessitaven guanyar per allunyar-se de molt de perill, donen moments, es veia nerviosisme, tensió. Penso que el que està fent el Castelldefels en les últimes 5 jornades o 6 jornades, em sembla, si li diuen al Castelldefels fa un mes i mig que estaria com està ara, firmen amb un paper on va firmar Messi el seu contracte, no? O sigui, guanyar Peralada, guanyar Vilafranca, i encara està amb moltes possibilitats de poder salvar-se, per tant, ostres, no sé, jo veig en general que ha sigut un partit molt disputat, un partit que no voldria tornar a gaudir més d'aquesta forma per qui és l'entrenador de l'equip contrari, totalment, però l'únic és que estic satisfet perquè l'equip ha guanyat, perquè hem assolit una fita per nosaltres molt més important del que la gent es pugui imaginar, i perquè com a entrenador hem portat un any molt difícil, amb moltes situacions, amb lesions, amb jugadors que hem anat canviant, es junten moltes coses al cap, i la veritat que ara quan veus aquest baixón de dir ja ho hem pràcticament assolit, doncs la veritat que això reconforta indubtablement.